Ainsi que me la commande. La glaise de Saint Blasi, che è a costat dell'Espitau, che s'aperò la comandoria, che è stato fatto nel 1140, che guarda lo succo roman adornat de heroberois capiteus. A costat de queos duos bastisos classados monuments históricos, en 1962, que hi ha un cemiteri, dap la col·lecció la mei grana d'estelos discoidalos en Bearna. Lo tot, que es troba sur un heroberoi camí despus l'esca dinco Uluru, que es troba sus lo camí de Arlos a Compostela. Los peleris que puden estanga augit de la comanda, que se'n van apres de cap a Uluru en passant pel camí de Pellegrí, qui vau dire pèlerin en francès. La glaise qui è stato classato nel 1962 e après en volen consolidar el que s'hi és bonit i donc que ha de grans tribals també el que tornava a dar i rejar els capitaus tal com són a dar donc presque el que tornava i après que li rejar l'uteit donc hi ha de grans tribals i grans somos, estava petita comuna, com la comanda n'hi ha parce que 200 i qualques habitants. L'hotel n'est pas estat rejat quan calait. Le retable qui est l'hôtel Saint-Joseph, qui ha estat revismat, i donc ara que la comuna que ha decidit del restaurar i que ha estat desmuntat e che è partita a Bordeaux. E a partir d'aquí que li trobar els finançaments de l'aire del departament i de la DRAC, que han fet un plan de finançament i que hi ha una gran partida a la carca de la comuna. I que han decidit de deixar la subscripció. Tot el món que pot participar. Et donc, toutes les bonnes âmes que sont les pas bienvenues. Donc, merci déjà en avance a toutes les bonnes volontats.